Bé, doncs em dic Josep Emili Puig, soc de l'ANC de Manresa, antic secretari nacional de l'ANC, i formo part de la comissió que s'ha muntat per organitzar aquest acte de llum, que en diem Llum i Llibertat, i que l'organitzem entre l'ANC, Òmnium, la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i Artistes per la República. L'acte aquest de Llum i Llibertat consta bàsicament de la pujada, l'ascensió a 131 agulles de Montserrat per passar-s'hi la nit del 10 a l'11, i són 131 agulles perquè són 131 els presidents que hi ha hagut al llarg de tota la història de la Generalitat. Llavors, no és que sigui un homenatge als 131 presidents, que potser no tindria massa sentit, sinó que és un acte que, en definitiva, el que vol dir és que venim de molt lluny, però que volem anar molt més lluny. I aquests 131 presidents vol dir que la història de les institucions catalanes ve de molt lluny, però que, evidentment, hem d'anar molt més enllà d'on som ara. L'acte consisteix això, en l'ascensió a 131 agulles per equips d'escaladors o de caminadors, depèn de la dificultat de l'agulla o del turó, per passar-hi la nit, encenent uns farells, uns llums, uns farells que es veuran de bastant lluny, d'uns quants quilòmetres lluny, si el temps ens acompanya i els núvols no es posen del cantó de l'estat espanyol i no ens tapen. A part d'això, a part de l'acte aquest, que mou 400 o 500 persones que escalaran aquestes agulles i s'hi passaran la nit, a part d'això llavors es fa un acte polític, com de suport o complementari, aquí al municipi del Bruc. Bé, l'acte, com he dit, té dues parts. La part de l'escalada, doncs no, evidentment, han de ser gent d'una banda preparada pel cim que van a fer, amb la dificultat que té cada una de les agulles, però a més no està obert a tothom, sinó que la gent s'ha d'apuntar les cordades, amb grups no massa nombrosos, en principi hem marcat entre 3 i 6 persones per agulla, perquè tampoc es tracta d'omplir la muntanya de Montserrat aquell dia amb 3.000 persones, perquè tots els animalons que a la nit tenen la seva vida potser s'enfadarien. Per tant, és un acte que mourà 400 o 500 persones que escalaran. A part d'això, l'acte d'aquí del Bruc, evidentment, l'acte aquest polític del Bruc sí que hi pot venir tothom, tanta gent com vulgui, i després de l'acte en si, que hi haurà uns parlaments, hi haurà una mica de música i algun vídeo, i probablement un recital d'alguns poemes patriòtics, etc. Després hi ha un sopar, que esclar, el sopar sí que ja és de places limitades perquè la gent es havia d'apuntar o s'ha d'apuntar perquè s'han de fer previsions. Però l'acte polític, evidentment, està obert a tothom.